La Unió Esportiva Camprodon no aconsegueix revertir la mala dinàmica i aquest cap de setmana va tornar a perdre per 0-4 contra el Llançà. A priori era un equip favorable perquè els de la Vall poguessin sumar algun punt, ja que es tracta del penúltim classificat de la segona catalana, però tot i les ocasions generades, els camprodonins no van tornar a ser capaços de transformar-les. Amb aquesta derrota n'acumulen 7 de consecutives i són els últims de la classificació. A tercera catalana, la Badesenc va perdre el lideratge després de caure per 4-3 davant del Cornellà de Terri. Els santjoanins van aconseguir remuntar un 4-1 en contra, però la insistència dels últims minuts no va ser suficient perquè els blancs i negres poguessin sumar punts al camp gironí. Qui sí que es va endur els 3 punts aquest cap de setmana va ser la Unió Esportiva Can de Bànol, que tot i que va començar perdent, va acabar el maig amb un 1-4 favorable al marcador. La victòria ha permès als campdebanolencs col·locar-se segons a la classificació, compartint punts amb el líder, que actualment és el gironès Sàbat. I a quarta catalana els resultats no van ser favorables. El grup 27 del Club Futbol Ripoll va perdre per 4-0 a Montagut. 2 gols matiners dels locals al minut 5 i al minut 9 van acabar sentenciant pràcticament el partit. Els ripollesos són penúltims d'aquest grup 27. D'altra banda, el grup 3, la Ribetana, va caure derrotada per 0-11 contra la Unió Esportiva Can Toni Gros. Els de Ribes de Freser segueixen en última posició i són l'equip més golejat. Cap de setmana rodó pels equips femenins del Ripollès. 2 dianes de Maria Carmen Porcel i una d'Anna Coma van permetre la victòria a l'Efec Vall del Ter, que es va imposar per 0-3 davant del Club Futbol Bonmatí. D'altra banda, l'Atlètic Ripoll també va sumar els 3 punts després d'imposar-se per 0-2 davant del Club Futbol Base Llagostera.